Els tractaments contra les humitats amb Ulprotec patrocinen el temps. Són imatges del sud de Menorca, dels efectes d'aquest temporal de llebeig que avui ha generat aquestes ones que han arribat a superar els 7 metres d'altura cap a la boia de Mahó i que ens deixaven aquest aspecte tan espectacular a primera hora del dematí. A Menorca, el que ha estat el preludi d'un dia bastant mogut pel que fa a la situació marítima en cops de vent que, recordem, han arribat a superar els 120 km per hora a bandes altes de l'illa de Mallorca. Bon vespre, dia mogut tant pel que fa al vent, també per la mà i amb algunes precipitacions que també han tingut les més quantioses, han caigut al sud de les illes, en el cas de Formentera, 13 litres per metre quadrat, a la resta han quedat per davall dels 10, però unes plogudes que demà encara es podrien tornar a reproduir, especialment sobretot al nord de les illes, tot i que el que també seguirà dominant aquest cap de setmana és el vent, que ja no serà de llebeig, serà de tramuntana, però que mantindrà ben viu aquest temporal marítim. Si trobeu, començam a repassar aquesta situació ben alterada que hem tingut avui arreu de les illes. Començam amb aquesta imatge que podem veure des de Palma, amb aquestes zones que també rompien cap a aquest sector del ponent de Mallorca i també ho podíem veure tres quarts de la mateix cap a Ciutadella, la mà ben picada, aquests serradols de maregassa que teníem avui, fixeu vos la imatge del dic de l'oest, això és l'escola nàutica, quan les zones literalment hi botaven per damunt, unes zones que en el cas de la boia de la Dragonera han arribat a registrar en altures màximes superiors als 4 metres. I també destacava aquests núvols que a estones eren espessos i es deixaven veure d'aquesta manera tan amenaçadora cap al sector de Vilafranca. No hem arribat a tenir unes precipitacions molt quantioses, però sí que es veurà que en alguns moments hem pogut veure alguns arcs de Sant Martí i també núvols tan espessos com els que veiem. Repassat tot això, podem veure com ha anat evolucionant aquest front que ens ha travessat avui, que ha estat efectivament el responsable d'aquest canvi de temps quant a l'estat del cel. Ho podíem veure cap a mitjans de matí, teníem aquesta banda de núvols ben damunt nostre, ens anava deixant precipitacions, però a mesura que anava avançant la jornada, els núvols s'anaven retirant i al capvespre començaven a obrir-se algunes clarianes cap al ponent i cap al sud de les illes, unes clarianes però que no acabaven de ser del tot consistents perquè cap al llevant seguien aquestes ennigulades i ara mateix estem en una situació de més estabilitat, però hem de prestar atenció al centre de la baixa pressió que demà es situarà més a prop nostre i encara, tot i que l'aire serà més sec, ens voldria deixar algunes precipitacions segurament més al nord de les illes. De fet, si veiem el mapa isobàric podrem veure la col·locació d'aquesta baixa pressió just al nord de Menorca, aquest passadís de vent que canvia a mestral, però que encara així tot bufarà en certa intensitat. I en vista diumenge ja veus que no canvia la situació, seguirem amb aquest passadís de vent entre mestral i tramuntana, ben aprofundit, i això vol dir que els cops de vent, normalment entre demà i diumenge, poden tornar a superar els 100 km per hora, especialment a bandes exposades del nord. De fet, si veiem com ha d'evolucionar aquest vent, comprovarem com encara tenim aquesta situació ara mateix dominada pel llebeig. Aquesta propera nit encara tindrem aquesta situació de llebeig, però progressivament, a mesura que vagi avançant la jornada de demà, anirà girant cap a mestral, s'anirà reforçant cap a migdia, especialment a bandes de Mallorca, i després el que tindrem al capvespre és aquest repunt significatiu entre el ponent de Mallorca i el nord de les Pitiuses, i diumenge, en vista diumenge, ja seria quan sobretot també això podria afectar en el cas de Menorca, i sembla que en alguns sectors de Mallorca entraríem en una zona de calma, per dir-ho d'alguna manera, però en general farà vent, tant demà com també diumenge, sigui una banda o sigui l'altra de les illes, per la qual cosa la mà anirà ben moguda. Previsió per aquestes properes 24 hores a la cas de Menorca. Encara poden tenir algunes precipitacions, especialment durant la primera meitat del dia, amb aquestes temperatures que demà davallen, es notarà, davallaran un parell de graus, amb aquest vent que també bufarà mestralat, en principi bufarà moderat, però encara així tot la mà anirà en redols de forta maró i de maregassa. En el cas de Mallorca, també els núvols una miqueta més actius s'han de situar al nord i al llevant d'aquesta illa, també a bandes de la Serra de Tramuntana, podem tenir algunes precipitacions, també pensam que al capvespre milloraria una miqueta la cosa, i el vent, vent que va bufant cops forts, especialment a la Serra de Tramuntana, no seria gaire bon dia per pujar a fer excursions, tots aquells que vos agradi, perquè els cops de vent, insistim, poden ser bastant intensos, i a més la temperatura davallarà, per la qual cosa la sensació tèrmica demà
serà ben baixa. I ja veus, el que vos comentava, també temperatures per davall dels 15, avui hem arribat a fregar els 17, 18, i a la mà, situació novament complicada, especialment al nord. Al sud millora una mica, però també anirà moguda cap a aquest sector. I Eivissa i a Formentera se pot escapar també qualque precipitació cap al nord d'Eivissa preferentment, però també pensam que en aquest sector hem de tenir més estones de sol en general, temperatures que també davallaran i vent de mestral que bufarà fort també en cops de 70-80 km per hora. Situació marítima bastant moguda, encara que cops de vent que poden arribar a força 6-7, maregassa, unes que poden superar els 3-4 metres, preferentment a les bandes nord de cada una de les illes. I si veiem la previsió per diumenge, encara han d'anunciar aquest vent que bufaria en aquest sentit més intens, tant a Eivissa, Formentera, com també a Menorca, amb alguns núvols també una mica més espessos cap al nord de les illes, i temperatures que seguirien davallant. De fet, diumenge pensam no superarem els 12-13 graus, i de manera esporàdica i anecdòtica, especialment la matinada dissabte-diumenge, si arriba a precipitar una miqueta seria de neu, cota uns 800-900 metres, tot i així pensam que la precipitació seria ben poqueta cosa, per tant, de produir-se la neu seria únicament això, anecdòtic. I l'avança de previsió, canvi radical en vista de la setmana que ve. Dilluns encara en el sector de Menorca poden tenir restes de tramuntana, també restes de núvols, les temperatures que quedarien estabilitzades i ja seria en vista dimarts i dimecres quan entraríem en una situació clarament ja anticiclònica, deixaríem enrere els temporals i guanyaria protagonisme absolut el sol i les temperatures que a poc haurien d'anar recuperant-se. Per tant, ja veus, encara tenim algunes hores dominades pel vent, sobretot de mestral i tramuntana, alguna precipitació, però sembla que ja se li comença a veure el final a tot plegat i cap a mitjans de la setmana que ve la cosa millora. Vos deixam amb més imatges del dia d'avui. Que vagi bé, molt bon cap de setmana.